Lloret de Mar ha batejat una plaça del barri de Fenals amb el nom de l'escultora Maria Llimona i Benet. Va ser l'autora de les sirenes que donen vida a diferents indrets dels jardins de Santa Clotilde. La decisió s'ha formalitzat per unanimitat en el ple d'aquest dilluns. La voluntat és donar visibilitat a les aportacions fetes per les dones. Un dèficit històric que s'arrossega en molts àmbits i els noms dels carrers no en són una excepció. Les plaques als nostres carrers estiren masculinitat. I és per això que des de l'Ajuntament de Lloret de Mar volem donar protagonisme a la memòria de les dones, il·lustres, pioneres o mereixedores del baptisme d'un nou carrer. El nom de Maria Llimona és el darrer en incorporar-se en el nomenclàtor de Lloret. En els últims mesos s'ha batejat l'antiga plaça de Braus amb el nom de Madonna Sicardis de Montsoriu. Va ser la primera dona rellevant en la història de la vila al segle XI. Anteriorment, un vial va rebre el nom de Càndida Masgrau, la primera resident del barri de Puigventós. A Lloret de Mar, actualment, ja hi ha 15 carrers dedicats a dones. El municipi se situa així com el segon de la demarcació per darrere de la ciutat de Girona.